L'Auditori 1899 del Futbol Club Barcelona va ser divendres l'escenari del 54è Festival del Hockey Català, certamen en el qual la Federació Catalana va distingir clubs, esportistes, àrbitres, personalitats i institucions que han contribuït al creixement de l'hoquei a casa nostra aquest 2023. A més, s'emmarcava dins el centenari de l'ens federatiu i de la secció d'hoquei blaugrana. Terrassa va ser protagonista en emportar-se molts d'aquests guardons, entre ells l'Estic d'Or, que va recaure en Georgina Oliva. La jugadora del júnior, que es retira de l'hoquei a punt de fer els 33 anys, va ser reconeguda per la seva trajectòria. Era el segon cop que una dona era premiada en aquesta màxima distinció des que es va començar a lliurar el 1948, després de la rebuda per la també terrassenca Sílvia Muñoz el 2012. La veritat és que estic superfeliç, no m'ho esperava, i quan m'ho van dir vaig sentir realment que estava molt contenta per aquest reconeixement, bàsicament perquè doncs, a vegades no reps aquestes coses i després de tants anys i la trajectòria que he fet. Combinar el hockey amb la vida que hem de combinar, em sento pues, això feliç d'haver-ho fet i sobretot és que noto que he gaudit de cada moment, el hockey m'ha donat experiències, m'ha donat qui sóc. El president de la Federació Catalana de Hockey, el terrassenc Xavi Adell, va repassar el bon moment que viu aquest esport a Catalunya. Jo crec que estem en un moment immillorable. El tema que hem fet ara, doncs, d'obrir-nos en el territori, estem parlant de Tarragona, estem parlant de que hem estat també ja a Girona, ja comencen a haver-hi col·legis a Girona, a través de l'esport escolar ens estem obrint. Jo crec que és un dels moments més brillants dels que tenim i el que més m'agrada és que el futur més immediat és molt esperançador. Properament, la federació signarà un conveni amb la Secretaria General de l'Esport per potenciar la carrera esportiva dels esportistes d'hoquei. De fet, quatre nois i noies han estat becats i la temporada vinent ingressaran al CAR de Sant Cugat. La convocatòria d'eleccions generals ha fet avançar el 22 de juliol un dels actes principals del centenari de la federació, els dos partits oficials que les seleccions masculina i femenina de Catalunya jugaran contra l'Índia a l'estadi municipal Martí Colomer.